Hola a tots, anem a fer potències, anem a començar per la base, el concepte, les característiques bàsiques a l'hora de trobar-nos amb una potència. Què és una potència? Doncs tenim una base i un exponent, com podeu veure aquí, és a dir, que tinc un número elevat a un altre número. I aquest número elevat és l'exponent que indica quantes vegades es repeteix la base. És a dir, anem a fer un exemple. 5 elevat al cub o 5 elevat a 3 vol dir que el 5, que és la base, es repetirà 3 cops multiplicat per si mateix. És a dir, 5 per 5 per 5. L'exponent, com he dit, ens indica les vegades que multipliquem la base per si mateixa. I després tenim que aquesta multiplicació dona 125, que seria el resultat. Aquestes potències, on les trobem a la vida real? Doncs, per exemple, en un missatge viral. Com es fa un missatge viral? Amb unes potències. Si tenim 5 amics que envien a 5 amics cadascú un missatge en cadena, i aquesta acció d'enviar a 5 amics un missatge ho fem 10 vegades cada 5 amics envien 5 missatges, després cada 5 que han rebut 5 missatges més, tot això arribaria quasi bé a 10 milions de persones, imagineu-vos. Així es fan els missatges virals. Doncs ara ja sabeu aquestes coses i aquesta aplicació a la vida real. Anem a veure alguna característica més de les potències. Quina característica tenim també? Doncs que qualsevol número elevat a 0 és 1, que és això que teniu aquí. Per exemple, 2 elevat a 0 dona 1 sempre. Vol dir que el 2 no està no està multiplicant-se cap vegada per si mateix. Per tant, com no tenim res, tenim un 1. Menys 7 tot elevat a 0 també seria 1. Però quina diferència entre això i això? Doncs que aquest 0 només està afectant al 7. Per tant, el menys es queda tal qual. I el 7 elevat a 0 dona 1. Per això tenim que és menys 1. Si tinguéssim, per exemple, a elevat a 0, també seria 1. És igual que la a no sigui un número, és una constant o una lletra, però tot elevat a 0 és 1. Després, la característica 2. Què passa si fem aquesta opció d'aquí? Tenim menys 4 per menys 4, que és això el que vol dir. Aquí tenim menys 4 elevat a 2, vol dir que aquest es repeteix 2 cops multiplicat per si mateix. I si ara multipliquem això, comencem pels números, que és 4 per 4, 16, i ara els signes menys per menys és més. Per tant, tenim que és més 16. Però què passa aquí? Aquí torna a passar que el 2 només afecta el 4. Per tant, tindríem menys i ara 4 per 4. Llavors, 4 per 4 són 16 i ens queda aquest menys aquí davant. Per tant, seria menys 16. Llavors, és molt important que veiem si afecta a tot, és a dir, si porta parèntesis o no. Llavors, estem veient que al final, quan té un exponent positiu, acaba quedant positiu, quan afecta a tot. Ara anem a veure quan té un exponent imparell. He dit positiu, però no, és un exponent parell. Ara anem a veure imparell. Per exemple, aquest, el 3. Seria menys 4 per menys 4 per menys 4. 3 vegades, perquè tenim el cub. Per tant, 4 per 4 per 4 són 64. I ara multipliquem els signes. Menys per menys, això menys per menys queda més. I més per menys queda menys. Per tant, quedarà menys 64. I aquí és on s'arriba a la norma que quan l'exponent és parell dona positiu i quan l'exponent és imparell dona negatiu. Ho podeu provar amb 5. Si fos 5 seria menys, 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 menys per menys, més per menys, menys, menys per menys, més i més per menys, menys. Sempre acaba quedant menys. Val? Us ho podeu recordar o podeu calcular. I després, l'última característica bàsica és que a vegades els exponents tenen un negatiu, com per exemple aquest que us he posat aquí. Tenim 3 elevat a menys 2. I què passa?
que no podem fer menys 2 vegades. Llavors ho arreglem. Com ho arreglem? Doncs ho passem al denominador. Si tenim el numerador està dalt perquè al denominador no hi ha res, ho passarem al denominador. I al passar al denominador el que fa és convertir aquest número negatiu en positiu. I a dalt ha de quedar alguna cosa. Doncs recordeu que aquí sempre hi havia un 1 invisible, llavors l'1 invisible aquí es farà visible. Per què? Perquè a dalt ha d'haver alguna cosa sí o sí, sempre. Llavors sempre és girar, canviar. Anem a fer aquest exemple d'aquí, que és una mica diferent. Us ho faig en gran. 5 partit 3 menys 2. A mi m'interessa treure aquest menys 2. Llavors què faré? Ho giraré. Aquest anirà a dalt i aquest anirà a baix. Per tant, em quedarà 3 a la 2, perquè com ja l'he girat ja em queda positiu, i el 5 a baix. I per últim anem a fer aquest d'aquí, que seria 1 partit 2 a la menys 5. I farem el mateix, canviarem aquest a dalt, aquest a baix, i per tant donarà 2 elevat a 5 i 1, però l'1 fa falta? No, per tant quedaria 2 elevat a 5. I fins aquí serien les característiques bàsiques. Ens veiem al proper vídeo. Adeu!